A ningú li ha de sorprendre que en un gastromar parlem d'aigua. El que potser us pot sorprendre és que parlem d'aigua de Vilajuïga. I, a més, quan la fem servir, tot i que ho heu vist avui i en algun altre esdeveniment, per cuinar a part de poder-la beure. Tot aquest joc ve a dir que dins del que pretenem que se pugui anar coneguent i que la gent fins i tot hi entri amb més en un producte com aquest, avui una sessió va dedicada a això, amb un estudi que ha fet Fundació Alícia sobre els avantatges comprovats de l'ús de l'aigua de Vilajuïga com a ingredient tecnològic a la cuina, cosa que hem constatat en més d'una sessió. Per aquesta ocasió hi ha el Marc Puigpey, xef executiu de Fundació Alícia, que en el seu moment ja ens ha fet també sessions parlant, en aquest cas, de producte del territori, l'Adriana Galvez, que ha ajudat molt a que aquestes sessions i que aquest gastromar sigui possible, també com a part de l'equip de Gastromar, que és biòloga i responsable de projectes d'innovació de la Fundació Alícia, el Toni Marcelès, que portarà la batuta, que en aquest cas, a part de fer de director, portarà la batuta de la sessió, i qui no podia faltar és el Joan Fornós, bon amic i també del CEO d'Aigües de Vilajuïga, que és part de quasi bé el que podríem dir un projecte personal extrapolat i compartit amb tots nosaltres, cosa que Joan ens honora i ens agraeix moltíssim, perquè compartir-lo no només des de l'ampolla, sinó com a part humana, és el que aquí ens agrada més. Dit això, passo la paraula a Antoni, que diu que m'enrotllo molt, per parlar precisament... és una cosa d'entre amics, eh? Per parlar de l'aigua de Vilajuïga, que és una mica el fil conductor d'aquesta sessió i que tenim la sort que dir des de l'ampolla, des d'aquest espai natural fantàstic, avui ens representa i ens acompanya. Som-hi! Comencem per aquí el plató de la ciència i després ens passarem cap a la cuina a veure com l'aigua fa bullir l'olla. I mai tan ben dit. Sí, em sembla que a més ahir va ser el Dia Mundial de l'Aigua, si no m'equivoco, i per tant, si estem parlant d'economia blava, diguéssim, no, el que fa blau el mar és l'aigua que hi ha, i deixeu-me dir que em fa especial il·lusió, molta de la gent que ha passat en el sofà, no? Aquí, amb el que hem pogut parlar, són amics, són referents, però en aquest cas el Joan Fornós és una persona especialment estimada en el món de la gastronomia, perquè des que es va fer càrrec d'Aigua de Vilajuïga ha buscat molt de crear aquestes noves maneres de relació, que es donen avui en dia, diguéssim, no? Les empreses que saben el que fan, no fan allò, publicitat, no anuncis, etcètera, etcètera, sinó que el que intenten és fer xarxes, diguéssim, no? Que donin valor a tota la gent que composa, o tots els agents que comporten aquesta xarxa. I en aquest sentit, deixeu-me dir que en Joan Fornós és un, jo crec que és una de les figures que és un mestre en aconseguir aquestes sinergies entre els diferents agents. Gràcies, Toni. A veure, és un orgull estar aquí, fruit d'aquesta voluntat d'interrelacionar amb tots els estaments vinculats a la gastronomia, a la restauració, etc. El nostre és un producte de mar, perquè el cicle de l'aigua comença en el mar. I és un producte de muntanya perquè és la muntanya qui rep aquesta aigua i la canalitza, no?, per rius, manantials, etc. Nosaltres tenim la sort de tenir un producte, que és l'aigua de Vilajuïga, que des de 1903 té una analítica absolutament estable i que sabíem que era molt apreciada per temes de salut, que era molt apreciada històricament també per temes d'estar a les taules de les cases, i és a partir d'aquí on a nosaltres ens ha interessat conèixer més coses d'aquesta aigua, generar un cert coneixement, un gruix de coneixement al voltant de l'aigua. Hem encarregat un estudi geològic molt profund a la Universitat de Girona, i això en breu ens donarà motius per parlar-ne, és a dir, quin és aquest circuit que fa l'aigua. I després, quan l'aigua d'alguna manera s'interrelaciona amb els homes, ens ha interessat també aprofundir en aquesta aigua com a element funcional, com a element de reposició de líquids, de sals, etc. I també tenim un estudi àmpliament
que dona uns resultats molt interessants. Per dir-ho d'alguna manera, podríem simplificar-ho dient que una hora d'exercici és un litro d'aigua de Vilajuïga, amb la qual sembla que és un titular, però és tota una evidència objectivada. I com no podia ser d'altra manera, sapiguem que era una aigua que maridava molt bé amb els menjars i amb els vins i que aguantava molt bé el tipus a les taules, ens va semblar que amb vosaltres, amb la Fundació Alícia, havíem d'aprofundir molt més per, d'alguna manera, conèixer quines aportacions culinàries pot fer l'aigua com un ingredient més de receptes gastronòmiques, no? Tant en el que seria la cuina casolana com la cuina gastronòmica o creativa. I aleshores aquí és on invertim una mica els papers, Toni. És a dir, jo li pregunto al científic i al teu equip que ens expliquin amb una certa primícia el que podria ser aquesta, això que vosaltres heu analitzat. M'has tornat la pilota molt amablement. T'ho agraeixo. Sí, no, home, ens va fer il·lusió quan veu venir, perquè la veritat és que quan veu venir-nos a buscar ens pensàvem que ens vindríeu a buscar per tractar els temes sobre salut, no? I aigua, buscar els avantatges funcionals específics de l'aigua de Vilajuïga, però això ja ho havíeu fet, no? Sí. I el que ens demanàveu era una cosa que encara fa més il·lusió, perquè ens permet fer de un cop més de pont entre aquesta recerca bàsica multidisciplinar científica i el món de la gastronomia. I era veure com realment podíem comprovar amb evidències en què era amb allò que quan cuinàvem utilitzàvem com el que se'n diu ingredient, com ingredient tecnològic, per dir-ho en paraules de tecnòlegs d'aliments, l'aigua de Vilajuïga, i ens permetia tenir resultats millors que si ho fèiem amb qualsevol altra aigua. I el que vam fer, i ara ens ho explicaran l'Adri i el Marc, que van estar al CAP, van ser els encarregats d'un equip, de tot l'equip pluridisciplinar d'Alícia que va desenvolupar el projecte, de buscar quines eren aquestes coses, i a més comprovades, o sigui, evidentment, de tots els camins que vam buscar, doncs hi havia coses que dèiem, escolta, no hi ha diferència, doncs no enganyarem. És molt bona, ho sabem, no? Sí, sí. Estem bevent. Al final, la investigació científica pot tenir com a resultat el nou resultat i ens aventuràvem a que això fos possible. Exacte. A nosaltres ara el que ens quedarà després del que ens exposeu és realment començar a divulgar en l'àmbit gastronòmic, no? Ja tenim alguns còmplices actius. Ens acompanyaran després Javier i Sergio Torres, que ja tenen la primera voluntat de desenvolupar receptes en aquest sentit. Però bé, a veure què ens expliquen el Marc i l'Àdria. Doncs escolta, Marc, Adri, tot vostre. Tot nostre. Ah, sí, nosaltres mateixos. Em trauré la... Bueno, primer de tot, moltes gràcies al Joan, a la gent de Vilajuïga i també a la gent de Gastromar, ho han dit repetidament, no?, durant tot aquest congrés, que és el primer congrés presencial, i això, vulguis o no, sortir de casa, no?, i tornar un altre cop a la seminormalitat és d'agrair. El que farem nosaltres una mica és explicar aquest estudi que deia el Joan, que deia el Toni, una mica com s'ha desenvolupat, quina metodologia a través d'Alícia hem estat aplicant per veure una mica les possibilitats d'aquesta aigua de Vilajuïga, aquestes característiques que té aquesta aigua, com a ingredient tecnològic, com aprofitem les característiques de l'aigua per combinar-lo amb diferents ingredients, amb diferents elaboracions i veure quines potencialitats té aquesta aigua de Vilajuïga. Realment, això, com ho hem fet nosaltres? Nosaltres ja ho sabem, ja ho sabeu, però som un centre de recerca en cuina, no només som cuiners, sinó que treballem de la mà dels millors xefs juntament amb científics, biòlegs, nutricionistes, tecnòlegs dels aliments, i amb això el que vam fer és una mica estudiar aquestes característiques de l'aigua de Vilajuïga amb proves
sistemàtiques, comparatives, amb tastos a cegues, no? Aplicant tota aquesta metodologia que ara entrarem una mica més a fons, però ja ho veieu, ens vam ficar a cuina realment a valorar i a validar el per què l'aigua de Vilajuïga la podíem aprofitar com un ingredient més dins de les nostres elaboracions. Com ho hem fet? No? El primer que havíem de fer és conèixer aquesta aigua. Sabem que és una aigua única, sabem que és una aigua amb unes característiques molt concretes i, per tant, no, havíem de trobar evidències i ens havíem de recolzar, en aquest cas, de la ciència, del rigor científic i de totes les referències a nivell gastronòmic, tecnològic i científic per veure com era aquesta aigua, no? Caracteritzar-la. Sabem que és una aigua que té uns minerals molt concrets, que és de mineralització forta, no? En aquest cas té una presència de minerals molt forta i això, evidentment, influencia en les característiques que ens aportarà a nivell de sabor, a nivell de textura, els ingredients que cuinem amb ella. És bicarbonatada, és sòdica, etc. I també altres característiques, no? Sabem que té un pH que pot influir en la textura de certs aliments i és lleugerament gasificada. Això que diem de, amb aquests punts de gas és ben cert i ho podem aprofitar a cuina. Per tant, un cop teníem aquestes, sabíem com és l'aigua, la caracteritzem, el que fem és ens anem als llibres, ens anem als articles científics, no? Els científics ens posem en marxa a veure com aigües que tenen característiques similars s'aprofiten a cuina, no? I tot això què ens aporta dins de les nostres possibilitats. Aquí el que es va fer, no, va ser una recerca molt gran de diferents possibilitats, no? Per què em pot servir l'aigua de Vilajuïga a la meva cuina, segons les característiques d'altres, no? d'altres tipus d'aigües. Pues sabem que per la seva composició a nivell de sodi podíem intentar reduir la quantitat de sal utilitzada, com influenciava les característiques de l'aigua a la cocció de certes verdures, el color de certes verdures, el temps de cocció també dels llegums. Per tant, una sèrie de línies de treball, una sèrie de possibilitats que s'havien de posar a cuina, s'havien de validar, no? Diguem-ne, havíem d'entrar a cuina per validar realment, no? Teníem unes hipòtesis i realment com l'aigua de Vilajuïga, quins efectes tenia, validar-ho. Amb tot això, no, es van fer proves, el que dèiem abans, proves sistemàtiques, no, es van fer comparatius amb diferents tipus d'aigua per validar diferents paràmetres a nivell de característiques fisicoquímiques, no, a nivell de característiques també organolèptiques, de textura, de sabor, de color. Es van fer proves per validar la cruixença, no, en aquest cas de rebossats, tempures, etc. Amb caldos, amb salmorres, que avui de fet amb el Marc és una de les línies que vam treballar i que presentarem, a part d'altres, des dels caldos, veiem que l'aigua de Vilajuïga, per les seves característiques, sobretot bicarbonatades, obteníem uns resultats de la cocció, del caldo de cocció, molt més intens de sabor, no? Ens quedava tipus un consomé, per tant, de sabor, de color, per tant, unes característiques molt interessants, no? pel cuiner, per aprofitar a la seva cuina, també verdures, no? Com influenciava l'aigua al temps de cocció, al sabor, a la textura, al color de les verdures, no? Depenent de quin tipus de verdura, nosaltres sabem que no totes les verdures són iguals, a nivell de composició, a nivell de pigments, per tant havíem de validar, no? Una mica com afectava l'aigua amb diferents tipus de verdures i els llegums, que serà una de les altres línies que també treballarem, hem treballat i que avui farem una petita demo, però en realitat al final, no, i per resumir, intentarem també simplificar-ho com totes les receptes que s'han fet durant aquest gastromar, no, que començàvem receptes molt simples, doncs nosaltres ho hem intentat simplificar amb dos exemples, dues receptes, no, d'aquestes dues línies, però al final l'aigua de Vilajuïga, a grans trets, el que ens aporta és un reforç de sabor,
també ens influencia en els temps de cocció, no? És bona perquè ens redueix els temps de cocció, sobretot en llegums, que és la proteïna, nosaltres la defensem, perquè és la proteïna, una de les proteïnes, no? Les fonts de proteïnes més sostenibles, i hem d'incentivar el seu consum, no? L'hem perdut i, per tant, hem de recuperar. Potser l'aigua de Vilajuïga pot ser una bona manera de potenciar el seu consum. A nivell de textura, val? També és una de les línies, i amb tot això, totes aquestes línies que nosaltres hem treballat, vam voler dibuixar un mapa de possibilitats de com l'aigua de Vilajuïga, no? quins punts ens pot aportar, no? L'aigua de Vilajuïga a la nostra cuina amb diferents tipus d'aliments, no? Si el combinem amb llegums, amb verdures, amb tubercles, brous, etc., com què porta, no? L'aigua de Vilajuïga en aquest sentit. I això pretén ser, no? Al final, aquest resultat pretén ser un punt d'inici, una porta, no? que obre noves línies de recerca i de possibilitats de com utilitzar aquesta aigua dins de la nostra cuina. Això pot ser una ajuda per als cuiners de cuina creativa, també pels cuiners de cuina tradicional, o bé per aficionats, no, a la cuina i que volen experimentar i volen introduir aquesta aigua dins de la seva cuina. Per tant, és una eina, no? Nosaltres sempre treballem amb coses pràctiques per aplicar i per fomentar, no, la creativitat de qualsevol que vulgui introduir aquesta aigua de Vilajuïga. I havíem de començar per aquí primer, veure quines possibilitats teníem. I la idea és que el Marc, no, ara ens faci això, dos plats amb dues d'aquestes línies que nosaltres hem treballat. Una serien els llegums i l'altra que serien les salmorres. Està molt calenta ara. Pues em toca a mi. Endavant, Marc. Sí, bueno, ja ho he explicat, de fet, tot molt resumit i molt, molt bé l'Adri. Per tant, anem a cuinar. Anem a fer dos exemples, dos plats basats en dos de les línies d'elaboració on hem vist més evidència, una miqueta que ens afavoreix, pues, en les característiques que comentava l'Adri. I un és la cocció dels llegums i l'altre és les salmorres que s'utilitzen per posar amb diferents aliments, o principalment on s'usen més amb el peix, perquè tocava peix, tocava barat i tocava gastromar. Per tant, què menys que utilitzar un barat per posar amb una salmorra feta amb aigua de Vilajuïga. Però abans d'això, si em permeteu, vaig a fer una cosa. Mira, vaig a fer una cosa. Vaig a posar primer el peix amb la salmorra, això és un barat net, tal qual, li trec amb filets. Val? Aquí tinc un bany d'aigua de Vilajuïga ben freda, val? Amb una proporció molt reduïda de sal. No és com les més comuns, tot i que pot variar una miqueta la proporció de sal versus el temps que està a l'aliment a dintre, i en funció també del tipus d'aliment que li poses. La idea de posar-la amb salmorra, de donar-li aquest punt de salinitat per una banda, i sobretot el que comentava l'Adri, de donar aquest punt de saborositat. Fa el gust del peix, anem a dir-li, com més rodó. Ja sé que és una paraula molt, molt de sommelier i que a vegades no s'entén gaire, però li dona aquest punt de saborositat, si em permeteu l'adjectiu, una miqueta complet a tot el peix. Per tant, aquest barat que jo ja l'he tallat, res, el tallaré per la meitat, per afavorir una miqueta que es submergeixi bé en la salmorra. El posarem a dins i aquest barat amb aquesta proporció el tindrem uns 5 minutets. No el tindrem 5, ja sabeu que el directe té aquestes coses, el tindrem 3, 2 o 3 minutets, és igual, ara ens hem de fer aquest exercici d'imaginació que han passat aquests 5 minuts, però de mentre, aprofitant aquests 2 minutets, anem a fer una de les parts del segon plat, que és el de les cocions de les llegums. Evidentment, els llegums ja els tinc cuits, com comentava l'Adri, sí, redueixes temps, però bueno, igualment l'horeta no te la treu ningú, evidentment, només faltaria, però sí que et redueix el temps a la meitat. Tant, llavors, l'aigua biològica va bé tant pel remull dels llegums, en aquest cas aquests cigrons, com per la pròpia cocció també. Val? En aquest cas jo ja els tinc cuits, i un dels avantatges també de poder treballar amb l'aigua Vilajuïga i amb el líquid on has cuit els cigrons, que és aprofitar aquest brou de la cocció. Trobo que són aquests brous vegetals, són molt interessants, en aquest cas són molt rodons. Nosaltres ho recomanem a Fundació Elisa quan fem treballs amb els nanos, amb els adolescents, per promoure aprofitem, anem al mercat, comprem llegums i demanem-hi també l'aigua de cocció dels llegums. En aquest cas, fer també aigua de Vilajuïga també et dona un gust molt més complex, molt més sabrós. Llavors això ens guanyarà molt el plat que estem fent. Però abans
abans que res, vaig a fer un aquí ja que teníem cranc blau, aquí me sembla que n'hi ha uns quants per aquí, per aquí de tot el Delta, i bueno, de fet ho vam comentar-ho ahir, Lluís, vull dir que no. Uns quants, jo crec que ens toquen tres per persona segur, vull dir, bueno, he aprofitat, i mira, els he tallat una miqueta de trossos, les parts del cos, perquè sabem que són uns potenciadors de sabor marí totals, llavors res, els farem una miqueta passats per la paella, aviam si ara... Ara, res, una miqueta, més que res per afegir-los el sofregit, que ara us l'ensenyo. Bé, i llavors, a part del cranc blau, què tinc aquí? Això si em vols, bé, no m'enfoquis a mi, jo no tinc gaire atractiu, però a l'olla sí, una miqueta de molt tarragoní, una miqueta, una punteta de romesco, un bon sofregit de ceba concentrada, unes nyores, una llet, i aquí el que farem és coure, o sigui, coure, acabar de coure aquest cranc blau, que ens dona aquest gust marí, en aquest romesquet de cigrons, on aprofitarem, a més de mullar-lo, evidentment, amb un brou de peix o amb aigua, tal qual, aprofitarem el seu propi brou de la cocció pròpia dels llegums, per recordar que una miqueta... que lliga una miqueta amb tot aquest món marí, i lliga una miqueta amb tota la complexitat d'aquest platet. Per tant, res, això ho passem més que res una miqueta així volta i volta, tot i que ja sabem... Em sembla que a cada ponència, cada cuiner, diu, ostres, que això de les induccions també és una miqueta i tot. Sí, això és un tema que... Hi ha una relació entre la inducció. Nosaltres tenim tot inducció allà, com se'ns en va la llum, l'hem cagat, si em permeteu. Però igualment també té relació també amb els estris i tot, i per tant hem de mirar una miqueta el control exacte de la potència i tot, val? Res, acabem d'on li donarem una volteta, perquè això no és que sigui... Posarem, res, una miqueta de brandi, reduirem tot plegat, deixarem que esquitxi una mica, com brut i tot, i ja li posarem ja directament a la olla, vinga, a la olla d'aquest sofregit que us comentava. Vinga, ara sí que reduirem una miqueta, no, li donarem així, val? Remenarem tot plegat, i res, a la que hagi fet una miqueta de xup-xup, li posarem els cigrons i ho acabarem amb una picadeta, i si ens portem bé li posem inclús una ostreta, i així ja fem tot el cercle de productes al Delta, que jo crec que ja ens els hem gastat tots. Va, anem a treure una miqueta el barat aquest, aquí tinc ja una vaporera, per coure el... Imaginem-se que han passat aquests 5 minuts, ho tenim ja tot a punt, el que fem és, evidentment, escórrer-los una miqueta, i res, és molt senzill, això... Tal qual, llavors els podem coure, evidentment, el peix aquest, tal com vulguem. Crec que el vapor també és una d'aquestes coccions que també convé tenir en compte. A vegades sempre tendim una miqueta al forn, als bullits, als saltejats, a la planxa. Escolta'm, la cocció del vapor d'una manera tan senzilla com tenir un colador mateix, no fa falta que siguin d'aquests tant d'allò, un colador mateix amb una miqueta d'aigua bullint a sota i tapat amb un plat i tens una cocció del vapor superxula, superben d'allò i cap als peixos li queda, com diuen els castellans, niquelao. I molt sa. I molt sa, també. Sí, exacte. Si després no la maneixen amb gaire olor, sí, seguríssim. Vale, aprofitarem, també tenia 4 pèsols, posem 4 pèsols, ens quedaran així mig cruets, estan molt bé, perquè són molt tendrets, però bé, els donarem un toc de calor i posarem doncs els nostres filets de barat a dintre, perquè mentre anem emplatant amb la resta d'ingredients del plat, acabarem de coure ja aquest barat i aquests 4 pèsols, li donarem una miqueta de... Perdó, vinga, ho taparem i ho deixarem a res, molt poquet temps, recordeu que som un d'això molt petitonet, és pràcticament el mateix temps que la salmorra, en 3-4 minutets tindrem aquest peix perfecte. Mira, un cop tenim aquest sofregit que ja ens ha reduït, de fet ja el teníem ja preusat amb el sofregit, amb el romesco, posarem ja els cigrons, li tirarem aquesta aigua de cocció pròpia, aquest brou, resultant, que recordeu que ens donarà una miqueta més complexa, més saborositat, més complet tot el guisadet. Això ho deixarem bullir una miqueta i acabarem, res, aquest platet l'acabarem amb una miqueta de picada, que mira, si em permeteu fer la brometa, a més de dissoldre-la o de deixetar-la, com diuen, amb una miqueta del brou mateix, que podria fer-ho perfectament, doncs escolta'm, per què no? Li vaig deixetar amb una goteta d'aigua vilajuïga, que això és primícia absoluta, perquè això és a nivell mundial de posar una picada amb un glopet d'aigua vilajuïga per deixetar-la i poder-la incorporar perfectament i que quedi un guisat ja molt més uniforme. Quedarà registrat per història, Marc, que ha sigut els primers que fer-ho. Ja puc morir. Bé, doncs vinga, va, li tirarem ja directament. Vinga.
pega. I això crec que això ja posem una punteta de julivert i això una punteta de sal i ara anirem ja per l'altre. I vinga, i això el que farem, el deixarem ja, res, que acabi de fer el xup-xup, pararem el foc, el deixarem reposar un minutet, però jo crec que el repòs no només amb els guisats o amb els ja que es fan carns, etc, etc, també amb el del peix, també que tingui aquest puntet de repòs, d'infusió una miqueta i de que se senti tots els sabors, crec que li queda també prou bé. Si em permets, Joan, bueno, no sé si et dius Joan, però dic Joan, ho deixo reposar una miqueta i anem a emplatar l'altre plat, val? Vinga, això ja pararem el foc i vinga, doncs tenim ja... Per emplatar-ho és important tenir un plat i tenir tots els ingredients que tu li vols posar. En aquest cas he portat aquí tot un joc aquí de color verd, vale? De productes molt primaverals. En aquest cas, a part dels pèsols que els he cuit, tots els altres els he cuit abans, però era una qüestió de temps perquè no se'ns demorés una miqueta tota la presentació, els he cuit prèviament una mica, però bueno, tots estan cuits al vapor i res, seria una miqueta anar emplatant. En aquest cas hi posarem una miqueta de crema de pèsols, tal qual, pèsols escaldats, una miqueta d'aigua. Aquí sí que podríem aprofitar, tant amb aquesta cocció, el treball, no? Perquè no hem fet un treball molt extens en totes les verdures, sinó perquè si no tot és un món, sinó que veure una miqueta i visualitzar una miqueta que pot tenir potencial el fet de conservar el color de certes verdures, com comentava l'Adri, i també del temps. Per tant, aquí ho deixo una miqueta i escolta'm, que cada cuiner es faci una miqueta i, o si no, l'any que ve tornarem i farem altres coses, si Déu vol. Benvingut sempre, i tant. I ens deixa la pandèmia aquesta. Si la Déu va donant, nosaltres també irem posant sempre la sessió a punt. Doncs collonut, escolta'm, una miqueta de mongeta verda, hi posarem uns brots de bròquil, també, així. Posarem maco, que m'han dit que ho faci maco, escolta'm. Que estigui al nivell del festival. No et posis pressió innecessària. No, tampoc. La veritat és que ens ho passem molt bé i estem encantats. Ja ho vam comentar ahir i ho torno a repetir avui. Quatre espàrrecs més. Posarem unes fulles d'api també per sobre. Això li dona una frescor també. Sí, home. Això es diu molt. Porta frescor el plat. Recurs fàcil. Sí. I anem al liu, que és el nostre barat, passat, cuit al vapor, passat per aquesta salmorra, així del qual està molt gustós, vull dir, els peixos, a més, com són peixos blaus, peixos més greixosos, amb aquesta salmorra, amb l'aigua i la joguiga, li dona un gust molt bo, de veritat. I aquí res, però ens queda posar-lo ja així, posarem un aquí... Posarem un allà, posarem un més enllà, així, i un altre cap aquí, veus que bé? I un grapadet d'aquests pèsols, també, així. Vinga. Perfecte. I ho acabarem amb una miqueta de safrà, d'aquest de la conca, l'hi hem fet amb una miqueta d'oli d'oliva per donar aquest contrapunt, que no fos tot verd i blanc, anem a dir, va posar un altre coloret més, i escolta, amb un puntet de safrà molt marí, evidentment, que li lliga molt bé, i vinga, posarem així, res, pel damunt, i tindríem ja un platet acabat, on m'he deixat una cosa, és que veig que li falta una mica de verd, i llavors hi posem una miqueta de fonoll, també. Li posarem aquí per sobre del barat, i creieu-me, amb aquest contrapunt de sabrositat, de gust que li dona la salmorra, dic en sèrio, amb el peix blau i amb aquestes verdures primaverals que li donaran, evidentment, frescor, textura, i li donarà gust de temporada, que és el que toca, més combinat amb un peix com el barat, que és deliciós. Aquest tindríem un dels plats acabats i anem a emplatar el nostre romesquet de cigrons, que, res, el posarem aquí... I necessitarem això. I anem acabant ja. Així. Sí, ara ja per aquesta fase final el Joan i el Toni s'acosten aquí com fem sempre per poder fins i tot olorar aquestes propostes tan fantàstiques del mar que després de les explicacions de l'Adri ens han portat a una altra dimensió de l'aigua. Clar, aquí hem obert una porta entre tots, però bàsicament tota aquesta investigació d'Alícia a donar pes i explicar el per què, tot el que ens has dit tu, l'aigua aquesta és tan interessant i tan bona i sobretot per algunes cocions com les que ens ha apuntat
amb Marc, no? Sí, sí. Hem obert una altra porta. Jo, Joan, en confiança, deia, mentre la Déu vagi donant, sí, sí, nosaltres irem potenciant, promocionant... Bueno, el que sí que queda clar és que és un ingredient en caràcter, que és un ingredient que és susceptible d'aportar sutileses, no?, en els processos d'elaboració. I abans que parlaven dels musclos, que si tardaven 2 anys, què tal, aquesta és fa una aportació de 30 anys de vida, vull dir que és un producte que ha fet el seu recorregut geològic i que ha anat incorporant aquestes característiques que ara les podem expressar, no?, en aquesta, i tant, en aquestes investigacions i en aquesta plataforma de suggerències que, de fet, que si podem divulgar. I si em permet, Joan, quan ho vam fer-ho, no tan sols ara que la gent pugui menjar, ostres, cada vegada s'obri una ampolla, cada vegada no tan sols has d'obrir l'ampolla, sinó que pots utilitzar quan l'aigua la tens ja oberta o que n'has utilitzat. Clar, una vegada, vull dir, per utilitzar, vull dir que no és una cosa que diguis, ostres, és que tinc a la cuina 5 ampolles obertes. No, no és el cas, eh? Sempre podem, obrim l'ampolla, la podem gastar, tant sigui avui com per demà, demà passat. Sí, sí. Per tant, no hi ha... Saps? Els minerals permaneixen, no? Exactament. El gas... I això afavoreix una miqueta, doncs, que la gestió, no, de l'aigua com a ingredient propi a la cuina, doncs, sigui molt més adaptable. Bueno, pues escolta, felicitar-nos per tenir una plataforma a partir de la qual evolucionar una miqueta tots plegats. Eh? Moltes gràcies. Un plaer, tu. I a tots vosaltres agrair-vos doblement aquest discurs. Primer perquè ens sentim honorats, com, no diria com exclusiva, però sí una mica com a primícia. Sí. Un estudi fet per tot aquest equip que saps bé, Joan, que ens han ajudat moltíssim, moltíssim a fer un gastromar. Sí, sí. A vosaltres, que com a marca, com a empresa i com a Vilajuïga i amistat, heu estat sempre amb nosaltres, amb aquesta part que en Toni doncs destacava, no?, de recolzar el món de la restauració, l'hostaleria i els professionals, i haver tingut una plataforma ens honora de que aquest estudi presentat per l'Adriana, executat per el Marc i explicat entre vosaltres dos una mica des de la base el que és Vilajuïga en si, doncs hagi pogut formar part d'aquest primer gastromar que hem portat aigua de Vilajuïga al mar i neix molt a prop del mar, a Vilajuïga, amb línia recta, potser ni quilòmetres, i arriba fins aquí baix a l'ampolla, on hem estat parlant de marisc i moltes coses que sortint de l'aigua de mar necessiten a vegades d'aigua dolça per poder acabar d'estar a punt de cuinar i menjar. Pues un orgull compartit. Moltes gràcies. En nom de tots, moltíssimes gràcies també al Joan Fornós i Vilajuïga, i com sempre, que no falti aquest record. En Marc, em sembla que en té 2 o 3, però no, va fent rebost. En tinc una, però ja està buida. Ja se la... Era broma, era broma. Doncs no l'estalviem. Mira, oli i arròs, escolta, no fan mai nosa, mai, en absolut, eh? Doncs no l'estalviem, però sí. No, la repartirem amb l'equip, que és l'important. Que forma part d'aquest record que també us emporteu tots. Moltíssimes gràcies. A tu. Joan, a Vilajuïga, a Fundació Alícia, al Marc, l'Adriana i en Toni, perquè ens donen peu i ens ajuden a fer realitat algunes coses tan interessants com aquest gastromar l'Ampolla, en el que hi esteu tots presents i nosaltres, evidentment, us en fem companyia. I ara tornem d'aquí uns minuts amb una altra sessió. Tornem a parlar de vegetació, d'algues i d'aquesta part apassionant del mar que moltes vegades, no per desconegut, no deixa de ser molt bo, molt gustós i fantàstic.